que els ciutadans puguin gaudir del Parc de les Glòries, el nou pulmó verd de la ciutat des del primer moment i evitar tenir un espai tancat mentre durin les obres. Amb aquesta doble premissa, l'Ajuntament ha ideat la reurbanització provisional de la plaça de les Glòries. L'alcalde Xavier Trias i el tinent d'alcalde d'Urbanisme han donat a conèixer un projecte que busca donar sentit a aquest espai. Jo avui faig una crida de dir, escolta, quan això baixi avançant, jo demano a la gent que vingui a gaudir-ho i a disfrutar-ho, perquè el que consisteix és que durant tot aquest temps de construcció això la gent hi participi, el senti seu, vagi fent aquests espais seus, malgrat que no siguin els definitius. Hem intentat que el ciutadà convisqui activament amb l'obra, que vol dir que des del minut 1 que l'espai queda mínimament alliberat, aquest espai passa a ser un actiu ciutadà, perquè la gent vingui a Glòries a gaudir d'un espai que posem a la seva disposició. Les actuacions començaran al setembre al costat mar de la plaça. S'executaran dues fases per adequar-se al calendari d'enderroc de l'anella viària i preveu l'aixecament de tres construccions. Davant de l'edifici del Design Hub, una pèrgola on s'hi faran activitats culturals, un mirador prop del centre comercial i el solar que hi ha davant dels Encants, un centre d'informació on a més hi haurà servei de lloguer de bicicletes i on s'hi ubicarà també el bosquet d'alzines que es van transplantar de l'antiga plaça. La previsió és que al desembre els ciutadans ja puguin gaudir d'aquesta zona del parc. Serà llavors quan començarà a adequar-se la banda muntanya, que inclourà una gran zona vegetal, un parc amb mobiliari urbà i diverses àrees de jocs. Aquesta reurbanització provisional, que té un cost de 5,3 milions d'euros, s'ha ideat d'acord amb els veïns i amb els arquitectes que treballen en el projecte definitiu, el Canòpia Urbana, de manera que es puguin reaprofitar la major part de les actuacions.